Hola, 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 hola! Benvingudes i benvinguts a la segona part de com construir un cap. Però Guille, si ja ens vas ensenyar a fer caps. Sí, però no a girar-los. Fixeu-vos en el meu ou, al qual li hem fet la línia de simetria i la línia dels ulls. Què passa quan els girem de costat? Desapareix la línia de simetria! I quan els girem, però no del tot. Les línies es dobleguen com si estigués en 3D. Doncs avui aprendrem a traduir aquest volum que té un ou o que té un cap al nostre dibuix. Comencem! Comencem amb les figures bàsiques de la cara que està de costat. Farem un cercle, que no cal que sigui perfecte, i li dibuixarem la mandíbula i la línia dels ulls. Fixeu-vos que no s'assembla a un triangle com en un cap frontal, sinó a un trapezi. En la cara mig girada, la línia de simetria és corba, ja que representem el volum de la cara, com hem vist amb l'ou. El cercle és molt semblant, però la mandíbula canvia molt segons des d'on veiem el cap. Quan el cap està girat del tot, l'anomenem perfil, i quan està mig girat, 3/4. Els elements de la cara es veuen diferent segons la posició en què la dibuixem, com la part frontal de la cara, on sobresurt molt el nas, els llavis i la barbeta. Fixeu-vos com col·loco l'orella, ja que de perfil només li veiem una, i el crani, que sobresurt una mica per darrere. Us ensenyaré amb més detall com canvien els ulls. Els ulls de front són semblants a una fulla, de perfil són similars a un angle agut, i quan els dibuixem de 3/4 són una barreja entre les dues altres formes. Aquesta part del tutorial també us pot servir per dibuixar ulls. Com veieu, el nas tapa una part de la cara. Quan més gran sigui, més taparà. Podeu fer-vos o mirar fotos de caps en la posició que esteu dibuixant i, sobretot, no tingueu por de provar, esborrar i repetir. Com sempre, les línies dels ulls i de simetria han estat clau per col·locar els elements que he volgut. El meu personatge és un goblin, un ésser fantàstic normalment sense celles i amb les orelles i el nas molt grans i puntiaguts. Li posaré dents afilades, una barbeta prominent, bastantes arrugues, arracades, taques i palets per donar-li l'aspecte que solen tenir els goblins. Aquestes orelles tan grans em serveixen perquè veieu clar que el cap està mig girat, ja que en un costat la veiem sencera, però a l'altre només una petita part.
encara que es vegi molt detallat, penseu que hem partit de figures molt senzilles i hem anat afegint detalls a poc a poc. Ara ja podeu donar-li volum als vostres caps i posar-los en la posició que vulgueu. Recordeu utilitzar figures bàsiques, eix de simetria, línia dels ulls i anar jugant amb aquests 3 conceptes. Espero que us hagi estat útil i que dibuixeu molts caps amb moltes posicions diferents. Petonets!